Ai, senyor, quins nervis! La política és tan excitant. Acabo de fer una jugada simplement magistral. Heu apujat els censos. No! He vessat dins de les seves orelles el verí de la rebel·lió. Com si fos un dolentàs d'aquells del teatre. La revolta ja és a prop. I per què voleu una revolta? Sempre que es revolten, el primer que fan és anar de ventre al vostre pou. Ah, així és l'alta política. Sofisticada, contradictòria, però apassionant. El comte duc d'Olivares ens ha encarregat a mi i al senyor rector una missió confidencial. Y hacer que se ocasione un tumulto popular grande y con este pretexto y como por nueva conquista asentar y disponer en el Principado de Cataluña las leyes de conformidad con las de Castilla. Ho enteneu ara? Li hem de preparar un tumulto. I sabeu que amb el comte duc agraeix els serveis prestats? Com? Emmarquesat. És el seu estil. Senyor marquès. Si us fa il·lusió dir-me senyor marquès, no seré jo qui us en privi, però només en l'intimitat. Repetid todos conmigo. El conde duque de Olivares. El conde duque de Olivares. Quiere el bien de todos los españoles. Quiere el bien de todos los españoles. Bajo una sola corona. Bajo una sola corona. Y una sola ley. Y una sola ley. A ver, tú, ¿cómo se llama el conde duque de Olivares? Don Gaspar Guzmán de Pimentel. Muy bien, Ramoncín, muy bien. A las suas órdenes, señor Barrow. Se presenta der Kapitän Ulrich Friedrich von Riebenfrink Pfaff. És un altíssim honor rebre un heroi tan distingit, capitán Daixonsis. Us he fet cridar per encarregar-vos una missió molt especial. Ja deveu conèixer els plans del comte duc per modernitzar aquest país. Necessitem provocar una revolta que justifiqui la intervenció de l'exèrcit. Ho enteneu? La misión del soldado entender no es, pero obedecer. Bon minyó.